Després de rebre els reis i d'obrir els regals, és el moment de fer un bon esmorzar a Montclar, on cada 6 de gener hi té lloc l'anomenada Fira de Reis, on unes 100 parades ofereixen productes agroalimentaris, artesania, complements, articles de la llar i també eines del camp i vehicles diversos, tant pel camp com altres. Es tracta de la primera fira de l'any al Berguedà, que té com a acte destacat l'esmorzar popular, que té lloc pràcticament durant tot el matí fins al migdia. Botifarra i cansalada amb una cullerada d'all i oli de codony sempre a la vora del foc. Les curses i exhibicions de motoristes posen el punt i final de la Fira de Reis de Montclar, la primera fira de l'any. Però no l'única, Casserres va fer Fira de Reis i la tercera mostra ramadera, amb parades de tota mena escampades per la plaça central del poble. L'activitat ramadera també està present en diverses explotacions que porten els seus animals. La fira i mostra estan proposades per l'Associació de Botiguers i Comerciants i Ramaders de Casserres amb el suport de l'Ajuntament.